Bon dia, companys, soc Marc Oliver d'Arquitecte 160. Avui tinc el plaer d'ensenyar-vos un pis 4 habitacions a Nova Balàfia. Companys, endavant, piset reformat, espectacular. Distribució molt bona. Aquí, a la dreta, menjador. Què us sembla? Menjador estupendo. Tenim paviment de parquet vinílic. Justament davant del menjador, la part de la cuina, cuina ampliada. Endavant. Una cuina que te permet la part de la taula. Tenim una petita galeria pel tema del rentat, que ja haureu de fer visita per venir a veure'l. I passillo. Zona separada per la zona de nit. Portes lacades en blanc, com veieu. 4 habitacions. Una d'elles individuals, però molt, molt gran. És bastant correcta. La principal. Un segon. T'agafo cap aquí, càmera. La principal, que és aquesta habitació suite amb televisió, accés a la terrassa. Tenim un balcó terrassa estupendo, fixeu-vos. Quarto de bany. Aquest és l'original, però és bastant correcte. I aquí tenim un quarto de bany totalment reformat. Tenim dos aires acondicionats, no sé si ho heu vist. Un aquí. Mira quin quarto de bany més xuli. Aquest el vam fer l'any passat. Quarto de bany molt xulo. Té vàter suspès, plat de dutxa pel planet, super cookie. I dues habitacions més. Una amb un finestral guapíssim. Aquí tenim calefacció individual a gas. Tenim els radiadors, l'únic que amb aquesta habitació vam donar un extra amb el radiador elèctric. I aquí tenim la quarta habitació. Coseta molt bé, tenim tot el paviment de la casa, tenim sòcols en blanc i parets en blanc. La veritat, companys, tenim plaça de pàrquing a l'edifici Nova Balàfia, edifici molt boniquet, cara vista. Com ja sabeu, podeu trucar al 973 10 22 86. Jo mateix, els meus companys, us l'ensenyarem. Estem per davall de 180.000 euros, en plaça de pàrquing. Companys, ens veiem aviat.